Benvinguts i benvingudes, lletraferits i lletraferides. Avui analitzarem una cançó titulada Perquè vull, d'Ovidi Montllor. Pels qui no sabeu qui era Ovidi Montllor, cal comentar que va ser un cantautor valencià molt important i que va formar part de la nova cançó. És necessari que us comenti que Ovidi Montllor va néixer a Alcoi el 1942 i que va morir a Barcelona l'any 1995 a causa d'un càncer. Malauradament només va viure 53 anys. Cal destacar que era de família humil i per tant va començar a treballar quan només tenia 12 anys. A més, com a curiositat, va arribar a treballar 36 oficis diferents. Així una mica per sobre, quants oficis has arribat a fer, tu? Més o menys, des que he comptat 36 mal fets. 36? Sí, no és broma. De fet, té una cançó molt interessant també anomenada La Samarreta, en la qual ens explica per quin motiu va haver de passar per tants oficis. Tensa per aquesta samarreta, no he pogut caminar ja per la dreta. Bé, ara que ja esteu una mica més contextualitzats, podem fer l'anàlisi de la cançó. Però abans us volia comentar que si subscriviu al canal, si em regaleu un m'agrada i si compartiu aquest vídeo amb les vostres amistats, m'ajudareu moltíssim a seguir escampant una miqueta més el català en aquesta plataforma. Doncs en aquesta cançó observarem que Ovidi Montllor està acompanyat d'una guitarra. El guitarrista és Toti Soler, que feien un conjunt molt bonic i un conjunt perfecte. I així comença la cançó. Plovia aquell dia perquè vull, perquè tinc ganes que plogués. Sortia ella de casa perquè vull, perquè tinc ganes que sortís. En un primer moment haurem observat a un Ovidi Montllor molt rebel. Plovia aquell dia perquè vull, sortia ella de casa perquè vull. Ell és el creador de la lletra i, per tant, no ha de donar l'explicació a ningú del per què passen les coses, no ha de donar l'explicació a cap règim del per què ell escriu el que escriu. Potser ja començareu a ensumar els més astuts per on anirà la cosa. A més, respecte a les figures retòriques, cal destacar el paral·lelisme. Com podeu observar, l'estructura tota l'estona es va repetint. Perquè vull, perquè vull, perquè vull. Per entendre millor la cançó, us he de comentar que l'àlbum en el qual va sortir s'anomenava Ovidi a l'Olímpia i va ser publicat l'any 1975. És molt important posar-nos en context, en el context sociopolític d'aquella època. Va dir-me encantada perquè vull, perquè tinc ganes d'encantar. Va rapar-se a mi perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Vam viure un món preciós perquè vull, perquè tinc ja ganes de viure. Vam viure un món preciós perquè vull, perquè tinc ganes ja de viure. Aquest ja de viure o aquest tinc ganes, que es va repetint durant tota la cançó, indica que hi ha un obstacle, que hi ha un element que impedeix que Ovidi Montllor, que el jo poètic, pugui realitzar la seva vida de la manera que voldria. I aquest impediment, segurament, és l'estat franquista. Després farem parlar perquè vull, perquè tinc ganes de parlar. Aquí apareix un verb molt interessant pels que estudiem filologia, que és parlar. I suposo que utilitza aquest verb perquè ell el que vol denunciar és que durant el franquisme es va prohibir el que seria parlar en català i, per tant, ell diu que van parlar perquè volen, no han de donar explicacions a ningú amb la llengua que es volen comunicar, amb la llengua que volen somiar, amb la llengua que volen viure, en definitiva. Vam volar pel món perquè vull, perquè tinc ganes de volar. L'acció de volar que ens traiem tot seguit també és molt suggeridora, perquè quan un vola s'allibera. Moltes vegades quan estem somiant volem, perquè ens alliberem, perquè ens sentim lliures. I precisament el que feia l'estat franquista en aquells temps era cohibir, era impedir que la gent exercís la llibertat. Hi ha un element molt interessant que també es pot comentar, que és el pas de la primera persona, del vaig dir-li, a la segona persona. Vam viure. I a part de la història d'amor que hi pot haver, també és una clara mostra que no era l'única persona, l'Ovidi Montllor, que estava sota aquest règim, sinó que també hi havia més gent que havia estat oprimida. Vam sentir un món nou perquè vull, perquè no m'agrada aquest. I ara aquí ens trobem un vers en què l'Ovidi Montllor ens demostra de manera més clara que volia que tot aquest món canviés. Vam sentir un nou món perquè vull, perquè no m'agrada aquest. És que no es pot dir de manera més clara ni de manera més contundent. Vam viure amb gent preciosa perquè vull, perquè estic tip de la contrària. I dins d'aquest món idíl·lic que Ovidi Montllor està creant gràcies a la literatura i gràcies a la seva imaginació, hi ha bones persones, perquè, tal com ell afirma, està tip de la contrària, està tip de les persones que estan en la seva societat. En resum, el que ha fet Ovidi Montllor en aquesta cançó, com han fet tants escriptors durant la història de la literatura, és crear un món idíl·lic, un món bonic, per evadir la realitat, per evitar la crua realitat que els és totalment hostil. Meravella perquè vull, perquè estic fart de fàstics.
tirat de tothom perquè vull, perquè tot és de tots. I acaba la cançó perquè vull, tot comença en un mateix. Els dos últims versos són molt interessants perquè diuen acaba la cançó perquè vull, tot comença en un mateix. Aquest tot comença en un mateix, sobretot l'últim vers, és molt substancial perquè ens comenta que ell té el poder, que cap altre règim autoritari, que cap altra persona li ha de dir el que ell ha de fer perquè tot comença en un mateix. És a dir, les persones, els individus, tenim el poder de prendre les nostres pròpies decisions. I res, això seria tot. Crec que he tocat les parts més importants de la cançó, però ja sé que aquesta cançó té un trasfons increïble i que se'n podrien dir moltes coses més. Així que res, espero que estigueu molt, però que molt bé, perquè vull.